Una de les més grans ciutats d'aquell país, la qual emergia entre les runes d'una contesa passada, llarga i sagnant, rebia cada jorn centenars d'immigrants. Ho feia en silenci, com una mare agraïda. El resultat de l'èxode impetuós de tantes terres deixades de la mà de Déu la rejovenia. Significava un plaer rebre braços amb ganes de lluita, de formar part d'un engranatge industrial que anava creixent a marxes forçades, amb un afany difícil d'aturar. Eren persones de totes les edats que fugien de la misèria, d'aquells immensos latifundis governats de manera despòtica per famílies beneïdes per la fortuna i herències mil·lenàries que passaven de generació en generació. Els propietaris no coneixien les finques que menys renda els donaven. Per tant, la seva despreocupació era absoluta. A aquells viatgers de manta de llana, senalla d'espart i maleta de lona o de fusta, enxafar les andanes de l'estació central se'ls arronsava el cor i feien cara d'espant.